Bé, i ara, doncs, esclar, tinc l'honor de presentar a un ponent de luxe, de superluxe, perquè poder presentar el Federico Mayor Zaragoza, una persona que molts de nosaltres admirem profundament, per tota la defensa que fa sempre dels drets humans, per tota la crítica que fa per posar als governs i a la societat de punta per denunciar tot el que són les injustícies, crec que és un referent importantíssim per nosaltres i per tant jo tinc l'honor de presentar-lo. Bé, Federico Mayor Zaragoza, pels que no conegueu, que crec que sou pocs, va néixer a Barcelona el 1934, és doctor en farmàcia per la Universitat Complutense de Madrid, catedràtic de bioquímica de la Facultat de Farmàcia de la Universitat de Granada, de la qual va ser rector del 1968 al 1972 i posteriorment va ser catedràtic de la Universitat Autònoma de Madrid, universitat a la que encara continua vinculat. Va ser cofundador el 1974 del Centre de Biologia Molecular Severo Ochoa de la Universitat Autònoma de Madrid i del Consell Superior d'Investigacions Científiques. Entre altres responsabilitats públiques ha exercit els càrrecs de subsecretari d'Educació del Govern espanyol, diputat al Parlament, conseller del president del Govern, ministre d'Educació i Ciència i diputat al Parlament Europeu. Però potser pel que se l'ha conegut més ha sigut, diguéssim, pel seu càrrec que ha ocupat de director general de la UNESCO, del qual, diguéssim, primer va ser director general adjunt i després va passar a ser-ne director general durant, si no m'equivoco, 12 anys. Ho dic bé, Bé, durant tots aquests anys, diguéssim, el que ell va impulsar des de la UNESCO era promoure el baluard de la pau entre els homes. Jo diria que és un dels referents que ha anat impulsant tots els seus plantejaments i tota la seva formació i tot el seu impuls durant la seva vida. I per tant això ho va fer-ho mentre era director general de la UNESCO, però després també a partir de la fundació que té ara, Cultura de Paz. I per tant a través de la Fundació Cultura de Paz, diguéssim, ha anat impulsant tot el foment de la pau i per tant és una persona crítica però molt escoltada a nivell internacional i a nivell mundial. El que sí que us vull dir també és que el 2005 va ser designat copresident del grup d'alt nivell per l'Aliança de Civilitzacions pel secretari general de Nacions Unides. El 2006 vàrem tenir el gust i l'honor que fes la conferència inaugural en el curs universitari de la Universitat de Girona. Ha estat president d'Initiative for Science in Europe i també el 2008 ha estat nomenat president del Consell Directiu de l'Agència de Notícies Interpress Service. No us vull arribar a marejar amb totes les publicacions científiques que té, que són moltíssimes, des del seu àmbit, diguéssim, de la biologia molecular, però també, diguéssim, totes les publicacions que té, una faceta més desconeguda d'ell, que és de poesia, que li agrada molt i que per tant té unes publicacions meravelloses en poesia i evidentment sobre diguéssim tots els temes de denúncia social, per tant aquí és importantíssim. Per aquest motiu li hem demanat i hem pensat tots els membres del Consell Assessor que seria molt adient que ell pogués presidir la primera jornada de la nostra càtedra i per això li hem demanat que faci la conferència l'Universitat capdavantera de la mobilització en favor de la solidaritat i la responsabilitat social. Moltes gràcies per ser aquí i és un plaer tenir-vos entre nosaltres. Doncs el plaer és meu de tornar a ser aquí a Girona, de tornar a ser a la universitat. La responsabilitat social universitària trobo que és especialment important que en aquest moment ja no només tingui un caràcter profund sinó d'urgència, perquè el món en el seu conjunt, però sobretot aquest món occidental, aquest món que és el que més s'ha ressonat amb una ideologia neoliberal que ha fet que predominin els beneficis sobre la figura humana, jo crec que avui és precisament molt important que la universitat reaccioni, que la universitat vulgui conèixer en profunditat què és el que passa i com es pot fer que aquesta gent sigui realment responsable. Jo vull començar dient que encara que al senyor ministre d'Educació de l'Estat espanyol li agrada més els informes de l'OECD, que són una institució que jo sàpiga que no té res a veure amb l'educació, és una institució econòmica, però li vull recordar que la UNESCO té a la seva pròpia Constitució una definició formidable del que és la gent educada. I és aquells que són lliures i responsables. Perquè és així, és que això sí
que és ser una persona educada. Es pot saber molt d'anglès, es pot saber moltes matemàtiques, es pot ser un profund maleducat. I per tant a nosaltres ens interessa això, ser responsables. Avui el que necessitem és ser responsables, perquè estem sent profundament irresponsables. Jo us ho dic amb tota sinceritat, ja soc una persona gran, però m'aixeco molt aviat al dematí, perquè penso, em deia el comandant Cousteau, deia, no només amb els que han nascut, sinó amb aquells que estan arribant. I hem de pensar que no els podem donar com a resposta, ja veurem el que passa, no que veurem el que passa. S'està incrementant l'anhídrid de carboni. Des d'un punt de vista energètic no estem reaccionant. S'està fonent l'Àrtic. I nosaltres, irresponsables, som uns irresponsables. Perquè només tenim davant una manera de pensar que està relacionada amb un aspecte que va desplaçar precisament una gran oportunitat que va haver l'any 45 a l'acabar la Segona Guerra Mundial de canvi. Jo us vull començar dient que em semblava un encert els que estaven aquí a la presidència. Representaven el rector de la universitat, al màxim nivell, representaven a la directora, estaven aquí, estava aquí, i després estava Càritas i el Banc de Santander. Veieu? Això jo crec que és exactament el que hem de procurar, que hi hagin aquests lligams entre la universitat, entre una institució de molt de prestigi que es dedica precisament a aquesta part més vulnerable i més excluïda de la societat, i després un banc. Jo només parlaré d'aquests aspectes tan positius com donar-se compte que les universitats, que l'educació superior és precisament la que a nivell superior ha de procurar que la gent sigui lliure i responsable, i que afavoreixin això i que tinguin aquesta xarxa en aquest moment a tot arreu, especialment a Amèrica Llatina. Crec que és una cosa a destacar, i per tant el que hem de fer és això, és procurar que tothom des d'allí on sigui vagi complint una feina, una tasca, i que aquesta tasca, el resultat sigui, i això m'ha agradat el comentari que ha fet el que representava el rector, quan deia que l'important finalment és que hi hagin llavors. Si plantem llavors, i a vegades que és molt difícil acabar els solcs, perquè és molt difícil, però si tenim els solcs o tenim la força per acabar-los i després de posar allí les llavors, si hi ha llavor pot haver fruit, si no hi ha llavor no hi ha fruit. I a mi una de les coses que més m'ha impressionat a la meva vida va ser aquella frase de Burke, ja fa molts d'anys, que deia: quina pena que pensant que pots fer poc no facis res. Que això és el que ens passa a la major part dels ciutadans. Ja què he de fer? Soc un ciutadà i no puc fer res. I clar, i no plantem llavors. Si som milions de gent a plantar una llavor, hi ha gent que pot plantar moltes llavors, però hi ha gent que en pot plantar menys, una al dia. Pot haver fruit. Si fem un petit pas, pot haver un gran salt. Vull dir que no hi ha cap dubte, per tant, que el que hem de fer és l'acció. I hi ha molts de diagnòstics avui. Ara, jo com a boticari, aquí també tenim una il·lustre boticària, jo els dic que l'important és els tractaments a temps. Perquè si no tenim avui ja tenim molts estudis, molts diagnòstics, moltes comissions, una comissió, una altra comissió, i el que hem de fer és ja dir: escolteu, ja sabem, almenys en la major part dels casos, quin és el diagnòstic encertat. Però ara el que ens interessa és l'acció. El que ens interessa és el tractament. El que ens interessa és posar en pràctica allò que ja sabem. I això els deia quan ja fa molts anys vaig començar precisament a bioquímica, interessant-me pel cervell dels nens al moment de néixer, i vam crear la bioquímica perinatal i la patologia molecular del naixement, i vam posar en pràctica aquest pla de prevenció de les discapacitats infantils, que són malalties irreversibles. Vull dir que si no actues a temps ja no hi ha res a fer. I jo això els deia moltes vegades, els deia: ja en tinc prou de diagnòstics. No, és que ara vamos a hacer... No, hem de tindre els diagnòstics que permetin l'acció a temps. Perquè jo els deia: escolteu,
el diagnòstic perfecte quin és? És l'autòpsia, però és tard. És tard. Bueno, doncs ara estem aquí tanta cosa i tant de think tank i tal. El que ens interessa és el tractament a temps. I aquesta càtedra, precisament perquè és una càtedra de responsabilitat universitària, social universitària. Aquesta càtedra sap, perquè ho he llegit amb el que ja esteu pensant i en fer, que junt amb els estudis que hi ha que conèixer. Hi ha que conèixer la realitat. Una de les coses que més em preocupa com a científic és que a vegades no es coneix la realitat i a poc l'emoció és més gran que la raó. I a mi l'emoció m'agrada molt en molts aspectes de la meva vida, però amb els altres el concepte. Hem de saber el que passa, hem de conèixer la realitat en profunditat i coneixent-la en profunditat hem d'actuar el abans possible. Per què? Perquè d'aquesta manera som responsables. Si no, no som lliures ni responsables. Estem moltes vegades només moguts per reaccions impulsives que són molt lògiques, però que, torno a repetir, jo crec que és molt important que tornéssim a posar lo social, la persona humana, cada persona humana. Una altra cosa que diu la Constitució de la UNESCO. Tots els drets humans es basen en la igual dignitat de tots els sers humans. Siguin homes, siguin dones, siguin vells, siguin grans, tinguin una ideologia o una altra, una religió o una altra, tots els sers humans iguals en dignitat. Això és la base de tots els drets humans. I quin és? Perquè ho hem de pensar també, quina és la base de l'esperança? Perquè si diem això, diem, mare, com està tot això? Me'n recordo d'una tia meva de Tortosa que deia, fill meu, això no té remei. I clar, jo el que m'agrada és dir el contrari. M'agrada dir, tot té remei. Tot té remei. I aquí a prop, no lluny, va haver un gran poeta, que era el Miquel Martí i Pol, que va dir que tot està per fer i tot és possible, però qui si no tots? Qui si no tots? I això em canso de repetir-ho perquè crec que és el que avui, per primera vegada a la història, ens fa tindre esperança. Cada ser humà és capaç de crear, és capaç d'inventar el seu esdevenidor. I això és el que ens interessa. Nosaltres fem el que volem, després d'escoltar, després de mirar, després de no deixar-nos guiar per emocions. Quan serenament diem això és el que jo avui crec, això és el que hem de dir, això és ser lliure. I actuar en virtut d'aquesta reflexió personal i deixar-nos estar del que ens diguin, del que està dels dogmes, del faret. Tot això avui ja ho podem anar descartant progressivament. Era lògic que visquéssim amb aquesta sensació de que jo no puc fer res i que per tant aquí he de ser obedient. Per primera vegada ara jo no hem de ser obedients. És una meravella. Una meravella. I això també ja ens ho deia la Declaració Universal dels Drets Humans. Jo per això quan veig alguns polítics que no són parlar de drets humans dic no s'ho han llegit. No se'ls han llegit. Perquè la Declaració dels Drets Humans diu són per alliberar la humanitat de la por. O sigui, de moment ja et diuen, escolteu, ja deixeu-vos d'estar sempre amb aquesta por, amb aquesta situació de dependència, d'obediència. Però després l'article, el paràgraf segon del preàmbul, diu, i si no, els sers humans es poden veure portats a la rebel·lió. No diu a la revolució, diu a la rebel·lió. Però a la rebel·lió sí, escolteu, quan una cosa no es pot aguantar, no es té que aguantar, i avui ja podem, per primera vegada a la història, podem que aquesta creativitat personal, aquesta capacitat creadora, que és una desmesura biològica, això de que nosaltres, cada ser humà pugui crear i pugui inventar i pugui imaginar, això és meravellós. És una gran incògnita de l'existència humana. Però bé, el que és cert és que el que hem de fer és que cadascú es doni compte de que pot comptar. Perquè fins ara som comptats, però després no comptem. I això no és la democràcia. La democràcia, és dir, que sigui el poble el que mani, vol dir que no només ens comptin cada 4 anys o cada 5 anys, 1, 2, 3, 4, aquests guanyen, aquests perden. La democràcia és que comptem permanentment, que siguem tinguts en compte pels que amb el nostre nom manen. Això és la democràcia. I tot això ara
ja ho podem dir. Fa uns anys no ho podíem dir. La gent, avui encara a la major part del món, la gent naix, viu i mor amb uns quilòmetres quadrats, si no s'aprèn de res. Escolteu, quan jo estava aquí a Barcelona a l'any 47, 48, 49, ja podeu comprendre que l'excursió més lluny que jo vaig fer quan tenia 18 anys va ser a Andorra. I no va ser amb cap propòsit, només era per visitar Andorra. Però ho dic perquè, fixeu-vos, era l'excursió més llarga. És que era així. Estàvem només rodejats de molt poques coses i no sabíem res del que passava més enllà. Jo me'n recordo que ens deien, mira, veu, aquesta fotografia és del papa. El papa es diu Pius XII. Veu, en blanc i negre. I s'ha acabat. I està a Roma. I Roma estava a l'altre costat del món. Què vol dir això? Doncs que estàvem confinats. Estàvem confinats i teníem por. I per això els drets humans ens diuen us heu d'alliberar d'aquesta por i us heu d'alliberar pensant que efectivament sou llibres, que sou responsables, que heu de fer el que vosaltres penseu, el que vosaltres imagineu i no us deixeu embolicar, perquè això és el que heu de fer. I quin remei teniu? Teniu el remei que podeu crear. Jo me'n recordo de quan l'any 63 el president Kennedy, que ell deia coses molt ben dites, però també els que l'escrivien eren fantàstics, va dir que no hi ha cap repte que situï més enllà de la capacitat creadora de l'espècie humana. I per això ell va dir, jo puc fer la pau i la faré, i faré el desarmament. Per això potser el van matar, però el que és cert, al cap de molt pocs mesos, això era el mes de juny de l'any 63 i ja ho sabeu, el mes de novembre. El que jo vull dir amb tot això és que quan parlem de responsabilitat social, que bé que es digui universitària. Per què? Perquè la universitat és la que pot destacar totes les capacitats que abans no teníem i que ara ja tenim. Perquè abans no les teníem, totes aquestes capacitats. Teníem la facultat creadora, teníem la capacitat d'expressar-nos, però no ho podíem portar a terme. Per què? Doncs perquè hem sigut invisibles durant tota la història. Abans ho deia el representant del rector, hem sigut invisibles. A més, ens hem anat confiant a poc només de les notícies. I les notícies són, per la seva pròpia natura, lo insòlit, lo no habitual. I clar, una de les coses que també em va impressionar més va ser quan l'any 85 el Premi Nobel de la Pau va ser un cardiòleg nord-americà que es deia Bernard Long, i aquest senyor va dir unes paraules molt breus però molt plenes de sentit. Va dir, us doneu compte de que tots som invisibles? El 99% de la gent, ningú. La gent és anònima, és invisible, vivim però ningú se'n dona compte, de moment pam, ens maten. A més, oferim la nostra pròpia vida. És que hem estat oferint la nostra pròpia vida als designis del poder. Un poder sempre masculí, sempre. La dona, quan ha aparegut, i encara ara és el mateix cas, normalment com no ha tingut referències de poder femení, ha sigut mimètica del poder masculí. Però ara ja no, ara ja comença bé, dones, que ja maneu, ja porteu, ja decidiu, en virtut de les facultats que són inherents. El president Mandela, amb el que he tingut l'honor d'estar moltes vegades com a director general de la UNESCO, em deia, miri, la cultura de la pau només es podrà posar a terme quan hi hagi un percentatge de dones que manin i que prenguin decisions en virtut de les qualitats inherents a la dona. Perquè fins ara, i ell mateix ho deia, doncs miri vostè, la història, clar, arribava normalment per raons dinàstiques, excepcionalment una dona al poder i què feia? Doncs manava com havia vist que manaven els homes. Tot això, avui encara en queda alguna per cert, però tot això, avui, des de fa 20 anys, ha pagat un canvi. Jo el que vull, precisament parlant a la Universitat de Girona avui, és dir, que oportú que es creï aquesta càtedra, que bé que ara ja fa uns anys ja la gent es pot expressar progressivament. Cada vegada hi ha més gent que es pot expressar. Per què? Perquè tenim una tecnologia que ens permet expressar-nos.
Ara, per primera vegada, jo ja no he de mirar una estampeta i em dir, Roma ja està molt lluny, Roma. No, perquè puc seguir en temps real el que està passant a tot el món. I per tant, tinc alguna cosa que és molt important des d'un punt de vista ètic. Puc comparar. Ara jo ja puc dir, bueno, una persona que està en el meu àmbit, que té tal i que té aquestes responsabilitats i que té aquesta edat més o menys, a tot el món quina és la seva situació. I per tant, què passa? Que puc apreciar més el que jo tinc i que puc també conèixer millor les precarietats dels altres. I per tant, puc tindre una solidaritat més gran. La solidaritat, la UNESCO afegeix intel·lectual i moral, perquè a vegades ens pensem que la solidaritat és només el socorro, és només donar a la gent que ho necessita. Clar que això és una solidaritat, a vegades és la més urgent. Escolta'm, si un té que menjar, doncs el que hi ha que fer és que li tenim que donar el que necessiti. Però intel·lectual i moral. I aquesta solidaritat intel·lectual i moral avui ja pot ser molt millor que era, per exemple, als anys 60. Jo me'n recordo que et deien ayer fue atropellado un anciano señor de 60 años, home. Però és que era la veritat. Era la veritat. Clar, es posava l'edat de la jubilació ja quan quasi no arribava ningú, d'aquesta manera. Per què? Perquè l'edat mitja en aquell moment eren de 62 anys. Avui la dona de l'estat espanyol, la dona espanyola, és la més longeva de tot el món, 84 anys. I els homes anem una miqueta sempre endarrere, com sempre, però cap allà als 80 o així. Però fixeu-vos quin canvi formidable. I això què és? Això és una meravella. Això és un reservori fantàstic de solucions. Per què? Perquè tenim molta gent gran. I aquesta gent gran ja no pot fer moltes coses que poden fer els joves, però poden ajudar molt a assenyalar junt amb els joves, no mai als joves, junt amb els joves, poden ajudar a assenyalar uns altres ports, uns altres rums i unes altres maneres, unes altres direccions a la vida. Però fixeu-vos fins a quin punt això és important, que és una altra de les coses que a mi em va fer una gran impressió. Devia ser l'any 68 o 69, visitava la Universitat de Stanford amb un gran personatge que era el professor Severo Ochoa. Severo Ochoa havia, per cert, en aquell moment anàvem amb una persona que era molt d'aquí, que era el Joan Oró, un gran personatge també el Joan Oró, eren personatges molt grans. I vam arribar a la Universitat de Stanford i a l'entrar a la Universitat de Stanford havia una gran fotografia d'una persona que es veia que era gran i deia: no ens negui la seva experiència. Veieu com hem d'anar junts. Qui si no tots, deia el Miquel Martí i Pol. Hem d'anar plegats, perquè avui tenim una immensa experiència inexplorada. La major part de la gent ningú els ha consultat. La gent ja té edat, però ningú, nosaltres no preguntem. És que ni preguntem ni escoltem. Doncs hem de preguntar i hem d'escoltar. I d'aquesta manera podem ser responsables i podem ser solidaris. I amb aquesta funció sí que és absolutament imprescindible que la comunitat científica, que la comunitat docent, que la comunitat artística, que la comunitat intel·lectual, que la comunitat creadora, finalment, la més creadora, doncs faci aquesta funció de mobilització. Perquè que ningú s'enganyi, les coses canviaran molt en els propers 10 o 15 anys, però canviaran molt, perquè ningú es vol donar compte que ja no estem ni a l'era rural ni a l'era urbana. Tot això s'ha acabat. Avui estem a l'era digital. I es vol reconèixer o no, però estem a l'era digital. S'ha acabat el silenci, s'ha acabat la postergació de la dona. La dona, quan jo els deia aquesta conversa amb el president Nelson Mandela, era l'any 96, era a Pretòria. I en aquell moment ell em va dir: hagan en la UNESCO, facin a la UNESCO una estimació, no és una valoració, és una estimació, de quin és avui el paper de la dona en la presa de decisions. No arribava al 5%, el qual vol dir que el 95% de les decisions es prenien pels homes. No pot ser. Bé, doncs ara, mireu que han passat pocs anys, l'any 2010 vam tornar a fer una estimació i estàvem al 16%. Escolteu, encara el 84% seguim anant nosaltres.
I nosaltres, a més, manem normalment amb la força. Això és una de les coses que jo us volia dir. Quan un pensa que aquesta gent invisible, anònima, temerosa durant segles i segles, de moment s'ha d'alliberar, hem de pensar que encara estem en un poder masculí. I el poder masculí, des de sempre, jo me'n recordo quan el Ramon Fuster a Blanquerna, ja la van transformar en Virtèlia, però a l'escola Virtèlia, el Ramon Fuster era un personatge, doncs deia si vis pacem para bellum, era el professor de llatí. És dir, si vols la pau, prepara la guerra. Bé, doncs això hi ha que reconèixer que ho han fet tota la vida. Ja estava fa ben poc i avui mateix. Si vols la pau, prepara la guerra. Aviam, hem de comprar més avions de no sé què, hem de tal i qual. Sempre hem actuat així. Per què? Perquè, i això també m'ho deia el Nelson Mandela, diu, una dona normalment no utilitza la violència. Poden haver excepcions, però no utilitza la violència. Una dona normalment aplaça almenys l'ús de la violència i es dona compte que pel valor inherent de la vida és millor buscar unes altres fórmules. Si vis pacem, para verbum. Si vols la pau, a partir d'ara, prepara la paraula, reunint-se, hem de buscar fórmules de conciliació, ens hem de parlar-nos entre la gent. Doncs això és una cosa que a mesura que la dona estigui més, i avui aquest dematí estàvem molt equilibrades i ara després tindrem una altra dona important, vull dir que això va bé, va endavant. Encara no esteu a les funcions que ens agradaria veure-us en general, però el que és cert és que estan canviant molt les coses. Jo me'n recordo quan l'any 94 vaig veure una de les meves netes, la segona, amb edat. Ara ja té més de 30 anys, però la vaig veure que estava manejant un ordenador d'aquells que hi havia en aquell moment, que els deien el personal computer, una cosa així petitona, i li vaig dir, ¿qué haces, Marta? I em va dir, diu, Abu, estoy hablando con un chico de Costa Rica. Com? I és que és veritat, clar, estaven allí i tal, i vaig dir, en aquell moment, vaig dir, això s'ha acabat. El tiempo del silencio ha concluido. El temps del silenci, de que nosaltres, tots els ciutadans, no diguéssim que estéssim sempre obedients, s'ha acabat. S'ha acabat per què? Perquè ara ja ens podem expressar. Ara ja podem participar. Ara ja podem demanar que la democràcia sigui una democràcia real. Ara ja podem demanar que no pot ser que avui aquí a Espanya tinguéssim, per exemple, una majoria parlamentària absoluta. La paraula absoluta és contrària a la democràcia, per començar. I que això és legal, però clar, no pot ser que inclús en temes com l'educació es prenguin decisions aprofitant aquestes situacions que no són democràtiques. Fins ara tot això, el poder absolut masculí deia el que volia i feia el que volia. Ara ja no ho farà. Per què? Perquè no ho pot fer. Per què? Perquè els ciutadans ara ja ens podem expressar, ja podem participar. Per què? Perquè hi ha més dones. Cada dia hi haurà més dones. En molt pocs anys ja arribareu al 25 o al 30%, que era el que deia el Mandela, diu, en aquell moment ja la cultura de paz ja serà possible. Doncs això és el que jo crec que avui és molt important. Hi ha que donar aquesta nota d'esperança. Hi ha que donar aquesta nota de que hem de ser capaços, com deia el Bernard Lone, aquest cardiòleg nord-americà, de veure els invisibles. De dir, ja no podem només veure allò que els lluminaris de la comunicació fa que els focus de la comunicació diuen miri el que ha passat això, aquests poca vergonya, no sé quantos, aquest professor que ha fet no sé, que està molt malament, aquest capellà que ha fet. Hem de tancar els ulls i hem de veure el quadre amb el seu conjunt. I hem de dir, home, no es pot dir que perquè hi hagin hagut alguns casos d'alguns mestres que hagin fet coses que no es tenien que fer, no es pot dir que tots els mestres siguin poca vergonya. Sabeu quants mestres hi ha a Espanya? Jo vaig ser ministre i ho sé molt bé. Hi ha més de 800.000 persones que es dediquen a la... Home, perquè hi hagi uns quants. Per això hem de tancar els ulls i hem de dir no. Nosaltres no volem només veure els visibles, nosaltres hem de veure els invisibles. Perquè va acabar així, el Bernard Lone va dir, amb la mesura en què siguéssim capaços de conèixer
els invisibles, serem capaços de fer els impossibles. Impossibles avui, per què? Perquè són molt pocs. Possibles demà, per què? Perquè serem molts. Perquè aquests invisibles també els farem que actuïn. No pot ser que avui ens deixéssim portar exclusivament per aquest immens poder mediàtic i ens tenen distrets. Ens fan fer el que volen. I jo els puc assegurar una cosa, a mi m'agrada molt el futbol. L'any 46, jo ja tenia 12 anys i anava amb el meu pare, que per cert en aquell moment la nostra situació econòmica no era gens bona, anava a dalt de tot de les Corts. Però a mi m'agrada molt el futbol i al meu pare li agradava el futbol. Ara, una cosa és que m'agradi i l'altra és que es converteix en una espècie d'obsessió. Com que tenim una desafecció política, una desafecció també religiosa moltes vegades, de moment resulta que l'únic que ens interessa és l'equip de futbol. I fem excessos de pagament amb aquesta gent, excessos de tot ordre en relació amb uns futbolistes. A mi m'encanta el Messi, perquè els he dit una altra cosa. Ara arriba un moment entre ell i sobretot el Ronaldo, el Cristiano, que es passen. I què és el que deia la Maria Novo, que és una professora magnífica, per cert, de desenvolupament sostenible i d'energies renovables, una persona molt interessant. Doncs deia, el gran problema que tenemos hoy es el NTD. Nos tienen distraídos. I és que és veritat, no ens hem de deixar distreure. Una de les coses que ha de fer aquesta càtedra és coses molt resumides, amb molt d'impacte, que la gent es doni compte de que cada persona és capaç de transmetre la seva experiència, la seva capacitat creadora i és capaç d'ajuntar-se amb una gran xarxa perquè les relacions entre el món universitari, entre el món científic, entre el món creador, el món artístic, les empreses. Jo vaig posar dintre del que abans en parlàvem, el Jacques Delors, aquell llibre que jo li vaig encomanar sobre l'educació al segle XXI, i ell va dir aprendre a ser, aprendre a conèixer, aprendre a fer i aprendre a viure junts. Jo vaig afegir i aprendre a emprendre, perquè és molt important que no només tinguéssim el coneixement, sinó que sapiguéssim aplicar-lo. El coneixement sempre és positiu, l'aplicació del coneixement pot ser negativa o pot ser inclús perversa, hi ha que dir-ho, però per això estem, per això estan aquestes institucions universitàries, aquestes institucions de coneixement superior, d'educació superior, el qual vol dir de responsabilitat superior per posar cada cosa al seu lloc. Però hem de dir la veritat. Hem de dir la veritat, hem tingut oportunitats de canvi. No hi havia aquestes capacitats a escala ciutadana quan la Carta de Nacions Unides, que és una meravella, són d'aquestes coses que dius, però per què hem de buscar altres coses si les tenim ja allí? Escolteu, mireu com comença, jo ho repeteixo perquè són tan... Diu, nosaltres els pobles. Així comença. I què és el que decidim? Hem decidit evitar als nostres fills l'horror de la guerra. El qual què vol dir? Primer, que som els pobles, que és la democràcia. Segon, vol dir que a partir d'ara ja no farem parabellum, ja no prepararem la guerra, sinó que construirem la pau. I què vol dir? Que ho fem pels nostres fills, per les generacions venideres, com es diu a la Carta de les Nacions Unides. Hem de tindre en compte els que venen i no els tenim en compte. Ecològicament és un desastre el que s'està produint i a més que pot arribar és potencialment irreversible i no pot ser que tot això ho deixéssim. Bueno, ja veremos lo que hacemos. No pot ser. I per tant hem de ser responsables, hem de ser creadors, hem d'inventar l'esdevenidor, que tot està per fer i tot és possible, però qui si no tots. En castellà es diu el porvenir està por hacer. Jo quan tothom em parla de que hem de fer només el passat i el... Mireu, precisament per la meva pròpia família, a mi m'hagués agradat molt. I jo segueixo insistint, estic a la comissió de la Verdad, estic fent tot el que puc, perquè és una vergonya
que avui no tinguéssim la possibilitat de tindre una memòria històrica clara. Després de tants anys, quan diuen és que això pot reobrir les ferides. No, si el que volem és tancar-les d'una vegada, home, que després de tants anys hem de saber el que ha passat i ho hem de saber bé. I els que descriuen la realitat els hem de demanar que siguin fidedignes, perquè quan un escriu pot escriure el que li dóna la gana si ho firma, però quan un descriu ha de dir el que passa i què és el que ha passat. Ara, en qualsevol cas, el passat ja està escrit i el que hem d'escriure és l'esdevenidor, hem d'escriure el futur. I per escriure el futur hem de tindre aquesta llibertat i aquesta responsabilitat. Ja podeu imaginar-vos, per tant, que quan em va escriure la exrectora i amiga, l'Anna Maria Geli, i em va dir que li agradaria molt, aviam si podíem pensar, perquè havia aquesta creació de la càtedra. Després hi ha aquesta força de la naturalesa, que és la Maria Rosa Tarradella, va insistir. Jo del començament és que tenia moltes coses, però és que és impossible dir-li que no, us ho dic amb... Total, que em va fer molta il·lusió perquè pensava que és important que des d'aquesta càtedra cap a les altres càtedres o per les altres institucions similars, per les institucions com Càritas, per les empreses com el Banc de Santander que poden ajudar, s'ha de crear un nou ambient. Estem rodejats de boira. Estem rodejats de boira amb tantes coses i hem de procurar que, sobretot per a la joventut, els horitzons siguin menys sombrius. I avui, ho torno a repetir, el que no vulgui comprendre que s'ha acabat això de dicho i mando i aquí mando, tot això s'ha acabat. Per què? Perquè la gent ja pot dir el que vol, perquè tindrem més dones i perquè tenim consciència global. Aquesta consciència és molt important. Jo l'altre dia parlava amb l'alcaldessa de París, amb l'Anne Hidalgo, i em va agradar molt veure que ella, nada menys, alcaldessa de París, em deia, és que avui la ciutadania és una ciutadania mundial. La gent jove ja, com que poden, nosaltres no ho podíem fer, però ells sí, que poden tindre aquesta informació de totes les parts del món, aquesta joventut ja és una joventut diferent. És una joventut que mesura les coses d'una forma molt diferent a la nostra i que es donen compte que han de tindre una sèrie de drets que no són privilegis, que han de tindre una sèrie de drets perquè aquests drets són innegables, però que sobretot han d'evitar que avui tinguéssim que passar per la vergonya. És que és una vergonya el que s'ha acceptat. S'ha acceptat que Grècia s'hagi nomenat pels mercats el govern sense eleccions. Però què és això? Com ho podem acceptar? Com podem acceptar que avui moriran més de 20.000 nens, això ho sap molt bé a Càritas, de fam al món, sense que ningú... Aquí ha sigut necessari que arribi l'èbola perquè tots... L'èbola! L'èbola fa molts d'anys, i ho sé molt bé com a director general de la UNESCO, fa molts d'anys que teníem els problemes i avui hi ha molta gent, a Àfrica del Sud sobretot, que segueixen tenint un problema enorme amb alguna que nosaltres ja hem marginat, que és el SIDA. Per què? Perquè no hi ha diners. No hi ha dinero. Jo no vaig firmar l'any 2000, quan ja me n'anava de la UNESCO, però jo no vaig firmar això que es diuen els objetivos del milenio, perquè vaig dir, com es pot dir que no tenim els 60.000 milions de dòlars que demanàvem pel gran fons mundial de l'alimentació, perquè la gent no es mori de fam, senzillament. El Roosevelt va crear, la primera institució que va crear va ser la FAO, perquè va dir, el primer que hem de fer, junt amb el Plan Marshall per ajudar els vençuts, és que la gent no es mori de fam. No pot ser que la gent es mori de fam. La gent es mor de fam. Quantes dones tenen que anar tots els dies encara a buscar uns litros d'aigua i que després l'han de portar quasi circense i després han de bullir l'aigua. Què és això? Això és el nostre món? Això són els efectes col·laterals d'un sistema absolutament injust. I aquest sistema, l'any 80, 89, 88,
era un moment en què tots vam dir ara sí, perquè ara ja tenim que s'ha fonat amb el símbol del mur de Berlín, que fa uns dies ho celebràvem, s'ha fonat aquest sistema que basat en la igualtat s'havia oblidat de la llibertat, i ara sí, ara ja tenim que el Mandela ha solucionat el tema de l'apartheid racial, que a Moçambic s'ha alcançat la pau amb la intervenció de Sant Egidi, que a El Salvador s'està acabant ja el procés que comença el procés de pau a Guatemala. Era un moment que tot cantava pau, tot, ara sí, ara ja s'ha acabat. Llavors ens arriben aquests senyors i ens diuen ara això de les Nacions Unides, fora massa gent, massa soroll, res. Ara manarem 6. Al començament van posar el G6. No pot ser. Per què ho hem tolerat tot això? I això ha sigut sobretot a Occident. El Lula i aquesta gent no ho han tolerat, però nosaltres a seguir el que ens diuen. Mireu que és molt greu, perquè es va substituir la justícia social, és a dir, el que vosaltres aneu precisament ara a posar com a punt de referència màxima es va substituir per les lleis del mercat. Les Nacions Unides fora, i ara el G6, al començament eren 6, després 7, perquè els republicans dels Estats Units fan sempre el mateix, es posen el sombrero quan els interessa de Canadà, i eren el G7, després el G8. Però què és això? I ara el G20. Ara ja som els vells. Escolta'm, si som 193, nosaltres, i vostès ens volen manar 6, 7, 8 o 20, què més ens fa? Al principi és el que hem de dir que no. No podem acceptar que la plutocràcia hagi substituït la democràcia. I no podem acceptar el que està passant. Ja ho sabeu, l'informe d'Oxfam diu que 85 persones, no són 85 persones, tenen més medis econòmics que la meitat de la humanitat, que en aquest moment es calcula a prop de 3.300 milions de persones. No pot ser. Hi ha coses que no pot ser, jo no sé, a mi no m'agraden gens els bous, ho he de dir amb tota sinceritat, però aquell torero que va dir lo que no puede ser y además imposible, doncs és que no pot ser. Hi ha coses que no hem de tolerar, perquè si les tolerem no serem responsables. Jo per això crec que avui estem en condicions de crear un món diferent. I ho vulguin o no ho vulguin reconèixer els que estan sempre anclats amb els seus privilegis, la inèrcia. I vull acabar perquè m'estic fent molt. Però us vull dir que una altra cosa que jo recordo va ser l'any 99, quan ja me n'anava de l'UNESCO, em van invitar a que donés una conferència a la Societat de Físics dels Estats Units. Hi havia aquesta gent, i parlava el Premi Nobel que em donava la paraula, era el professor Jensen, i va dir una diapositiva només, una, el qual és molt raro perquè els científics abusem de les diapositives. Ell va posar només una diapositiva i aquesta diapositiva tenia només una paraula i era inèrcia. I va dir, aquest és el nostre enemic. I és que és veritat. No pot ser que per inèrcia, per dir no, millor no canviar res, estiguéssim no només no volent cap canvi, perquè hi ha coses que s'han de canviar, està clar que s'han de canviar, però els que han fet el contrari, no només no hem acceptat per aquesta inèrcia no canviar res del que es tenia que canviar, sinó que hem acceptat que es canvi el que no es tindria mai que canviar, que són els principis. Els principis democràtics són 4 i els diu la UNESCO també a la seva Constitució. Els principis són la justícia, la llibertat, la igualtat i la solidaritat intel·lectual i moral, diu la UNESCO. Doncs això és el que hem de saber i això ens ho han desplaçat i en canvi no volen tocar res, no en podem tocar res. La inèrcia és el nostre enemic. La universitat té el nivell de coneixements i el nivell també d'entitat moral per poder canviar. I per tant jo estic molt content d'estar avui amb aquesta presentació d'aquesta càtedra, perquè hi ha un altre document que m'agrada molt a mi, que és la Carta de la Terra. No sé si la utilitzeu amb freqüència, és una meravella. Va ser per l'any 2000 i es va fer amb gent de molta... I acaba dient, la Carta de la Terra acaba dient, vulguin o no, estem davant d'un nou començament. Doncs
Jo estic segur que aquesta càtedra contribuirà molt amb aquest nou començament que tots desitgem i que jo avui aquí a Girona vull proclamar l'encert de la universitat al crear aquesta càtedra. Moltes gràcies. Molt agraït, molt agraït. Bé, perdoneu, que no va. Moltes gràcies, Federico Mayor Zaragoza. Com sempre ha estat un plaer. Ja es veu que la gent aquí respira emoció, vull dir, aquests aplaudiments són l'emoció del que representeu, del que representen les vostres paraules, i jo crec que és un impuls importantíssim per la càtedra tenir-vos aquí, i això vol dir que ens encoratja a treballar de valent perquè d'aquí un any o 2 anys us puguem tornar a convidar i us puguem mostrar els resultats. Per tant, aquest és el nostre compromís i agrair-vos moltíssim que ens hagi volgut acompanyar. Molt bé.